El Lleida Esportiu és partidari de no reforçar l'equip amb un home d'atac, tot i haver prescindit en els últims dies de Javi Ballesteros. Emili Vicente compta amb un ventall de futbolistes ofensius força extens per cobrir les quatre places titulars. A menys que no es presenti una opció suculenta pels interessos dels blaus, el club no mourà fitxa en aquest sentit, el que significarà una bona oportunitat perquè els més joves de la plantilla puguin acumular minuts de joc. La contratació d'un davanter no és una prioritat dins de l'àrea esportiva del Lleida després de la baixa de Javi Ballesteros. Tret que es presenti una opció atractiva i econòmicament rendible, el club està decidit a no incorporar un jugador ofensiu per cobrir el buit que ha deixat l'àrea de Zamora. Un dels noms que ha sonat amb més força en els últims dies és el de Genís Soldevila. Les negociacions amb el Lleidatà, però, continuen en punt mort per les diferències econòmiques entre el club i el jugador. Així doncs, no es descarta que el defensa aragonès Carlos Barreda sigui l'únic reforç dels blaus durant el mercat d'hivern. L'equip que hi ha actualment és un equip que hi ha una plantilla suficient per per afrontar l'objectiu de la temporada, que és la permanència. L'equip està competint bé, està en una línia ascendent i, per tant, bueno, hem de ser tranquils. Si hi ha una possibilitat que es cau, que, que trobem un jugador amb, amb el, rendiment que, pensant el rendiment que podríem voler pel futur de Lleida, pues, i econòmicament eh, ens encaixa, doncs pues, ho tirarem endavant. Si no, pues, bueno, la plantilla que tenim, eh, pues, bueno, pensem que podem afrontar la resta de temporada. Tant Esteve com Emil i Vicente creuen que la plantilla del Lleida compta amb prou jugadors d'atac, amb nou homes per cobrir la posició de davanter centre i els tres mitja punta. Alguns d'aquests són jugadors que han tingut poca participació, com és el cas de Saife, Pere Milla o Dani Pujol, i per tant, una bona ocasió perquè disposin de més minuts de competició. Sí, evidentment la política del club és, és política de, de base, s'ha de posar per la gent de casa perquè això ens aporta una viabilitat econòmica i a més a més és un, un projecte amb, amb convicció, tots hem format part de, de la base i sabem el que costa arribar al primer equip i per tant nosaltres el que hem de, és un moment per donar oportunitats a la gent de casa que puguin guanyar experiència, guanyar minuts i que siguin el, el futur de Lleida. Per altra banda, el club ja disposa de tota la documentació necessària per poder inscriure Carlos Barreda a la Federació Espanyola. Per tant, l'Aragonès podria debutar diumenge contra el València Mestalla.